rol hi juguen els aliments crus? Doncs bé, els aliments crus conserven els enzims actius, els enzims propis dels aliments vius. Ens ajudaran a fer la pròpia digestió d'aquests aliments que anem ingerint i estalviarà energia en el nostre sistema digestiu. El fetge, a partir de les 10 de la nit, és quan comença a fer totes aquestes funcions que té, entre les quals és fer el procés de desintoxicació natural. I no pot fer-ho mentre nosaltres li estem donant aliments. Per tant, aquestes persones que em trobo amb els clients que porten 2 anys, 3 anys, 4 anys, 5 anys, inclús 20 anys sopant a les 11 de la nit, és normal que vagin cansats, que tinguin malalties. Haurien de passar entre 10 i 12 hores des del nostre sopar fins que desayunamos, deixem d'ayunar. Aneu al mercat d'agricultors i compreu un manyoc d'espinacs frescos. Ara penseu en un plat d'espinacs bullits. Quin us transmet més vitalitat? Perquè amb un fetge bloquejat, amb un fetge saturat i ple de toxines, és impossible perdre pes.